A ver, nosotras sí que intentamos, mmm, bueno, porque hoy en día el marketing es importante, las redes sociales y de todo esto no podemos prescindir, entonces sí que intentamos un, una parte de nuestro presupuesto dedicarlo pues, a, a mujeres que puedan ser influencers, pero que, que estén dentro de nuestro, mmm, no sé, nuestra sensibilidad, que, que se acordea con, con nuestros valores y con lo que pensamos. No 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 nos no miramos més la mujer que sigui capaç de tenir més likes o més me gusta o més tal perquè és més conocida o més no lo sé, és més no sé, nos preocupa més que sigui algú que realment valore lo que lleva puesto. Sí que les redes socials, les xarxes ens han donat moltes possibilitats de a llocs, de comunicació no? de... és algo positiu, però per un altre que to, també penso que ha globalitzat molt el tema. Llavors, moltes vegades eh, ens posem en mans al final d'una opinió massiva que si no entres dins de la... del moviment aquell, d'aquell moment, d'aquella tendència, quedes com fora. No? Llavors, a nosaltres, sincerament, tampoc ens ha interessat massa Sí que crec que funcionen les influències i sí que, i sí que s'ha de tenir molt en compte, perquè és al final un canal d'informació que tens de, de si arriba o no arriba, què agrada, què no agrada. Però també crec que nosaltres, igual, igual que abans les celebrities, que abans no se'ls deia influencers sinó celebrities, tampoc van ser per nosaltres mai una preocupació ni mai la nostra intenció d'anar perllà, sinó molt més un treball personal, el que deies tu, de buscar persones que s'acostin molt a la nostra manera de sentir les coses, de pensar-les, de... I, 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 més enllà de si són famoses o no, o arribaran mm. a més gent o no. Sí que és veritat que hi ha gent que mou, o sigui, influencers que mouen a gent molt, molt jove, que potser de vegades els hi deixes, perquè potser estàs plantant una mica, que et coneixin, i quan siguin una mica més grans que ja valorin una mica el teu, o tinguin mm. ja els diners per poder-ho comprar, mm -hmm. eh, penso que t'ho poden comprar en un futur. Mm -hmm. però, però per mi sí que ha sigut com bastant important. No, home, és una bona eina. Sí. Crec que també sí. ha, so mm. o sigui, I... ha sociabilitzat sí. una mica l'accés a no? la publicitat, que al final sí. ara és com gratuïta, no? gràcies Exactament. a les xarxes. Vull dir que aquí es pot posicionar... I al final les celebrities abans eren algú que feia alguna cosa, després es va passar a ser fill d'algú que havia fet sí. alguna cosa, i ara pot ser ho qualsevol. Sí per mi ha sigut una, una, eina una mica per començar amb pocs recursos, mm. per anar fent poquet a poquet. I anar, intentant-ho i els, aconseguíem un, ens anava bé, aconseguíem un altre, i així ha sigut. Lo de los errores, eh, yo encuentro que son, es magnífico, cantidad de veces que nos ha pasado, sobre todo en el punto, con el tricot, es muy fácil, que que los acabados con unas agujas o que algo se caiga sí. y que, y que de o de repente dices, "Ostras, qué bonito". O sea, vamos a a empezar a indagar sobre esto y a ver si sale algo como mucho más especial y mucho más diferente. Sí, yo también. Yo sí que tu, tú, eh, que al final els errors vol dir que estàs treballant amb això, o sigui que que hi hagin errors és el que et porta a que estàs treballant i ian incerts, ¿no? Mm. i i jo en el meu cas igual. O sí, sigui, de molts errors han sortit coses coses que han sigut quasi el, el millor d'aquella col·lecció potser arrel d'algun error o d'algun de l'atzar, moltes vegades tot i que mm. has estat hi treballant, no és que la idea em beva del cel, no. De, de, de desencerts o de coses que no han sortit, t'has focalitzat en coses que han sigut el camí al final a, a seguir, no? Mm. Vull dir que també crec que al final el, el tema de la pandèmia és el que ens ha portat els fashion films que al final doncs ha sigut com un encert, no? També, vull dir que Sí, però estos errores son más en, a nivel empresa, a lo mejor, ¿no? Sí. Quiero decir, a nivel negocio, pero a nivel creativo, a mí me encantan, o sea, aprendo mucho de esos errores. Lo otro, del otro también porque dices, "Ostras, aquí nos hemos equivocado y quizás hubiéramos tenido que ir por otro lado." Pero eso a mí en ese sentido me cuesta más. Me cuesta más. Mmm, no sé, me cuesta más decidirme, me cuesta más verlos. Víctor, no sé si. Sí. <laughs> tú, <todavía tienes, risa> tú todavía tienes mucho tiempo para crecer. Sí, exacto, para crecer. Entonces ahí es donde. Errores eh, sí que han hecho como que salgan prendas especiales. Pero yo he partido a veces. Eh, una cosa que leí de Carla Gerfeld que decía odia lo que amas y ama lo que odias, que es como que la única, la única manera como de evolucionar. Uh -huh. Y es un poco eso, como cuando te sale algo mal, que durante, cuando te ha salido mal lo odias e intentas como darle la vuelta y a veces salen las mejores prendas. Pues sí. Es un poco eso. Pero es que, a ver, a mí nosotras lo que nos pasa también es que nunca sale todo perfecto. Claro. Siempre quieres mejorarlo, nunca acabarías. O sea, no, no, no... Si no fuera también es un acierto, ¿eh? Sí. Exacto, <risa> <risa> o sea, Menos mal que existen fechas, fechas sí, sí, sí. De, de desfiles, de, no, o de, de empezar a enseñar la colección porque los clientes ya es el momento. Porque es que si no nunca pararías, porque no llega a la perfección nunca. No. O sea, siempre hay cosas que querrías hacer mucho mejor.